tot el que surt a la pel·lícula és creïble, és un desig del director i dels assessors que es faci una cosa plenament creïble. Jo crec que excepte alguna llicència que ja figura en la novel·la base de la pel·lícula, com és que convisquin en certs moments grups humans que segurament no van conviure, això és potser la llicència més grossa que es dona. A part d'això, tots els altres elements, instruments, eines, ambients, clima, tot això, tipus humans, intenta ser el més fidel possible al que es coneixia en el moment de la pel·lícula. Home, a veure, el que sabem ara no canviaria pràcticament amb res. Alguna observació més aviat de tipus genètic, d'anàlisis d'ADNs, etc., potser podia haver portat alguna cosa, però a una pel·lícula per gran públic com aquesta jo crec que es pot veure perfectament ara, igual que fa 15 o 20 anys quan es va fer. Sabem com eren perfectament, perquè en aquest moment que podem centrar, al principi de la pel·lícula posa el rètol de 80.000, per tant l'autor, el director ens dona una data molt concreta, fa 80.000 anys sabem quins tipus humans hi havia, quin clima hi havia. El que no se'ns deixa massa clar a la pel·lícula és la localització geogràfica. Normalment els neandertals es situen sobretot al continent europeu i al proper Orient. Això semblaria una zona europea. Per tant, fa 80.000 anys Europa era una zona molt freda, era una zona on hi havia una glaciació, per tant un període fred, i sabem que els humans que ocupaven en aquell moment el continent europeu eren els neandertals. Coneixem perfectament les seves característiques físiques, adaptades al fred, tòrax molt ample, nas molt ample també, baixets, rabassuts, amb una capacitat craneal molt semblant, pràcticament igual a la nostra, d'uns 1.500 centímetres cúbics. Per tant, físicament sabem qui eren, com eren, les seves eines, la climatologia que els envoltava, els animals freds que els envoltaven, en aquest cas d'una Europa freda, mamuts, rinoceronts llanuts, cavalls, etc. Això ho sabem perfectament. Perquè és precisament el pas que fa la persona que simplement excava i no veu res més a la persona que interpreta els resultats, és a dir, els prehistoriadors, que som els que treballem en aquests períodes, fem història, i fer història no és només reconstruir, agafar les pedretes i dir mira que maques que són, o mira aquest os és de cavall o aquest os és de vaca, sinó que nosaltres el que fem és reconstruir la societat i l'economia i el grup humà. Per tant, sí, és cert que en aquesta pel·lícula no només hi podreu veure un entorn prou ben reconstruïts, uns animals freds prou ben reconstruïts, l'escena del mamut, etc., sinó que també s'intenta reconstruir el que els prehistoriadors hem pogut anar deduint de les excavacions que es fan en aquest període. Penseu que les primeres, els neandertals es descobreixen o es defineixen el 1856, per tant fa 150 anys pràcticament que coneixem els neandertals tal com eren i les seves indústries lítiques i sobretot també l'entorn en el qual vivien i la reconstrucció. Sabem què caçaven, sabem on vivien en cabanes a l'aire lliure, en èpoques temperades o als estius, però sobretot en coves, en refugis, en zones fredes. Sabem de la seva societat, sabem de la seva cohesió social, que era suficient com per caçar de forma ben organitzada, però potser no tant com per arribar a una estructura simbòlica de transmissió d'històries, etc., que això no arriba fins als sapiens sapiens, fins a la tribu de la noia, diguem-ho així, la tribu més evolucionada que representa els sapiens sapiens, els cromanyons, nosaltres, que ja tenen una altra estructura també simbòlica de cohesió social. Són els que fan, per exemple, les pintures rupestres a les coves. Per tant, això ja és un estadi més avançat. El llenguatge també és un tema que es toca molt bé a la pel·lícula, podem dir-ne dues paraules també. Ha estat molt cuidat també perquè el Desmond Morris és la persona que ha fet l'assessorament lingüístic i, en conseqüència, aquest fet fa que puguem veure una articulació molt primitiva en la tribu dels que surten al principi, dels erectus, dels més endarrerits, una altra mena de dicció o de paraules, de mitges paraules més o menys coherents en el grup dels que busquen el foc, i un altre tipus de so molt més articulat, molt més semblant al nostre en la tribu de la noia. Per tant, hi ha una evolució del llenguatge i aquesta evolució del llenguatge no és només
producte d'un canvi físic en la fonació, etc., sinó també d'un canvi en l'estructura cerebral cada vegada més complexa i que permet arribar a llenguatges simbòlics, quan les paraules ja no volen dir estrictament una cosa material, sinó que tens una paraula per dir amic o per dir amor o per dir alguna altra cosa que no és purament física i visible. La idea fàcil i que té molta gent i que no té per què destruir-se és la idea d'un tronc, és a dir, els primers australopithecus, l'Homo habilis, l'Homo erectus, els neandertals i nosaltres, amb algunes desviacions que no van enlloc. Aquesta idea, home, jo no la destruiria perquè si la destrueixes en favor de les coses que estudien els especialistes, això és una mica complicat. Jo més aviat diria avui en dia que l'evolució es veu més com un arbust que no pas com un tronc únic amb branques laterals. Potser la imatge seria aquesta, és a dir, hi ha moltes possibilitats, moltes branques, moltes desviacions, molts tipus i tipets definits amb noms cada vegada més complexes, parlen de molts tipus d'australopithecus, Varelgazali, Gari, etc. Molts tipus d'australopithecus, però que en el fons potser el que ens interessa més a nosaltres, des de la visió antropocèntrica i finalista que tenim nosaltres, pensant-nos que som el malic del món i el centre de l'univers, és la que va cap a nosaltres. Aleshores sí que podem resseguir o intentar resseguir una línia i convertir-la en el nostre tronc, però la veritat és que hi ha moltes opcions i moltes anades i vingudes i moltes branques que no porten enlloc o que després tornen a enganxar, que seria més aviat la imatge de l'arbust. Ara, dins d'aquest arbust sí que podem trobar una línia que és la que pensem que va cap a nosaltres, que és aquesta molt grosso modo, molt sintèticament la que us he esmentat. Evidentment, o sigui, hi ha una època força important i discutida que és la dels primers homínids, els primers homo habilis i els últims australopithecus, on hi ha una convivència de més d'1 milió d'anys a l'Àfrica Oriental de tots aquests individus. Qui va fer les primeres eines? Els habilis, els australopithecus gracilis, hi ha moltes possibilitats, els rodolfensis, el d'aquí, el d'allà, no hi ha un acord. És a dir, és evident que aquesta evolució el que vol la gent és posar una ratlla i dir fins aquí eren australopithecus, d'aquí a aquí van ser habilis, d'aquí a aquí van ser erectus, d'aquí a aquí van ser neandertals. Això, per sort nostra, no és així. És a dir, hi ha unes evolucions en mosaics, lentes a diferents llocs del món a vegades, i que van donant un resultat final que som nosaltres. Els nostres avantpassats de l'espècie humana actual, dels Homo sapiens sapiens, són a l'Àfrica. Són a l'Àfrica fa uns 140-150.000 anys, en què es produeix un canvi, una mutació, un canvi físic, també un canvi en les estructures cerebrals i una millora en la tecnologia i en la cohesió del grup. Molt gran en el mateix sentit que es veuen a la pel·lícula, és a dir, el foc és un element que serveix per moltíssimes coses, no només per escalfar-se, sinó per poder menjar coses que abans no es podien menjar i sobretot com a defensa, no només com a llum nocturna, també, sinó com a defensa dels animals, dels predadors, de preservar del perill. I, a més, també té una altra cosa, que és la de la cohesió social, és a dir, al voltant del foc. Encara els nostres besavis explicaven els contes a la vora del foc, perquè quan no hi havia llum, quan no hi havia res, la gent es reunia al voltant del foc. Per tant, el foc és també un element de cohesió social. Però aquí el que es veu és un moment en el qual es passa de l'obtenció del foc a partir de la natura, d'incendis naturals, de volcans, de focs naturals, al moment de poder produir el foc. Les restes de foc controlat més antigues que es coneixen estan al voltant de fa un mig milió d'anys. Pot ser que ara han sortit algunes molt discutides també a certes zones africanes, però en fi, en principi penso que podem dir que les del jaciment de Chukutien, a prop de Pequín, fa 500.000 anys, són de les més antigues que coneixem de focs controlats, de llars a dins de les coves, amb les pedretes i les cendres, etc. I durant pràcticament 450.000 anys, els éssers humans el que fan és conservar el foc, obtenir el foc de la natura i conservar-lo. I a partir d'aquí, anar vivint, anar gaudint d'aquest foc, escalfant-se, defensant-se, agrupant-se al seu voltant, cuinant amb ell, etc. Per tant, importància molt gran en tots els aspectes. Després, a continuació, hi ha un moment, que és el que retraten aquí, fa uns 50 o 60.000, sembla, no queda massa clar tampoc la cronologia que podem donar, però sobre els 50 o 60.000, en què comencen a aparèixer eines que sembla que poden haver servit per produir foc. I, per tant, podem interpretar que també fa uns 50.000 anys els éssers humans comencen a produir el foc. No a obtenir-lo, sinó a poder-lo fer servir
creant-lo ells mateixos. I una mica aquesta metàfora de la recerca del foc és la que guia la pel·lícula. Per tant, la importància d'un foc que s'obté de la natura, que no s'ha de perdre mai, que s'ha de tenir sempre encès i que se'ls apaga, i ells se'n van a buscar un altre foc natural i el que troben és un grup més evolucionat que produeix foc. I aquest és el xoc que tenen al final de la pel·lícula els que el busquen. En la pel·lícula hi apareixen 3 grups humans que sí que van conviure entre ells, però no a fa 80.000 anys, és a dir, segurament fa 80.000 anys els erectus, els que apareixen al principi, que tenen unes eines molt primitives, apenes uns còdols tallats o unes destrals tallades per les dues cares força primitives, com aquestes, aquests individus fa 80.000 anys segurament ja no existien, podien ser uns éssers residuals, però en fi, pràcticament en aquells moments el que hi havia eren els neandertals, que són els del grup que perd el foc, que tenen una tecnologia que també se'ls veuen allà, que creen eines, ascles com aquestes, puntes, ganivets, rascadores com aquests, se'ls veu en cert moment fent una rascadora semblant a aquesta que tinc jo ara a la mà, i després el tercer grup que apareix és el dels cromanyons, el grup de la noia, per entendre'ns, que és els que ja tenen una tecnologia molt més avançada, utilitzen la tècnica laminar, fan ascles així allargades per poder fer eines cada vegada més especialitzades. Diríem que aquesta millora tecnològica és una de les claus, jo diria gairebé la clau per entendre aquesta evolució i aquests canvis que hi ha en la humanitat els últims 150 o 200.000 anys. Passar de grans peces com aquestes, destrals o tallants com això, multiusos, perquè això igual podia servir per tallar una branca, que per esclatar un os, que per obrir-li el cap amb algú, fins a peces molt més petites, molt més especialitzades, una per cada ús. Hi havia una eina per gratar l'interior de les pells per polir-les bé, hi havia una eina per fer de punta de projectil, hi havia una eina per ranurar un os i obtenir-ne una vareta per fer-ne un arpó, és a dir, es passa del multiusos a través d'eines una mica especialitzades fetes sobre sílex molt grossos, a la tècnica laminar, la tècnica molt més especialitzada, que és aquesta que feien servir els cromanyons, els sapiens sapiens, el grup més evolucionat. Per tant, jo diria que aquesta evolució que veiem aquí, en la pel·lícula, es veu prou bé que hi ha una millora tecnològica. I es veu amb un aspecte, per exemple, molt clar. Hi ha una escena en la qual es barallen els dos grups, i el grup dels neandertals llença unes llances, uns projectils de fusta que arriben, doncs, jo què sé, a 15 metres. Mentre el grup de la noia, que té els propulsors, en aquells pals de fusta amb un ganxo aquí que enganxen la fletxa, llencen a 60 o a 70 o 80 metres. Des de molt més lluny poden batre el grup contrari. En el cas dels animals és molt menys perillós caçar amb un propulsor que et pot donar molta exactitud a 50 metres de distància que no anar amb la llança a clavar-li la llança en el mamut que et pot aixafar. És una mica el mateix que quan anaves amb una escopeta que havies de carregar cada tret, o metralladores guanyen sempre, o els que tenien espases de ferro contra els que tenien espases de bronze. La millora tecnològica sempre ha sigut un element important per la guerra i per la pau, per la lluita i per les coses de diari. Per tant, això també es pot observar perfectament en el cas de la millora tecnològica i de la cohesió social. Hi ha també escenes que ens donen idea del reconeixement de la lluna com a períodes femenins, de com més que tenen armes de repetició i carregadors de 20 bales. Hi ha algunes llicències mínimes en aquest cas, però que estan basades sobretot en calendaris lunars, és a dir, hi ha ocasions en què s'han trobat, sobretot a l'època dels cromanyons, a l'època més recent, des de fa 35.000 anys fins a fa 10.000, que s'han trobat calendaris lunars, és a dir, sèries de 28 marques amb un os, que evidentment corresponen a les fases de la Lluna, és a dir, tots aquests elements han estat observats i, per tant, quan es plasmen a la pel·lícula, no és tant una llicència, sinó que ja fan una base científica que dona suport en aquestes imatges que apareixen. Hi ha també potser la idea de l'adoració dels animals, l'escena del mamut, també l'escena dels tòtems, o sigui, els animals agafats com a ens, com a individus sagrats o sacralitzables, com a tòtems de grup. És a dir, no la idea de matar per matar, sinó la idea
de matar només el que necessites, de no fer grans matances indiscriminades, que això és una cosa que els grups que viuen en equilibri amb la natura ho tenen molt clar, és a dir, les imatges dels indis de les praderes nord-americanes que mataven els búfals que necessitaven i els de més d'allò fins que no arriba el Buffalo Bill amb el tren que travessa de costa a costa i comencen a matar centenars de milers de búfals, no se'ls hi acaben, perquè ells vivien en equilibri amb la natura. Podríem dir això, que els paleolítics o aquests éssers no tenien encara, eren els primers ecologistes, potser perquè no podien fer res més, potser perquè no tenien encara la capacitat tecnològica per influir en la natura. Això també els veiem com molt idealitats, diuen, no, aquests vivien en equilibri amb la natura. L'ésser humà, quan comença a tenir una tecnologia suficient com per influir en la natura, quan en el Neolític comença a tenir destrals polides per tallar arbres i necessita arbres per fer cases, cabanes, etc., comença a deforestar. I a partir d'aquest moment, és a partir del Neolític que comencem a veure en els registres de pol·len fòssil com els arbres, els boscos, comencen a baixar per raó de l'impacte de l'ésser humà. És a dir, l'ésser humà, la que ha tingut la tecnologia suficient, sí que ha començat a influir sobre el medi. Els pobres paleolítics vivien en equilibri amb el medi, potser perquè no tenien més remei, això seria la visió més fatalista, o potser perquè vivien com havien de viure, vivien en equilibri, no necessitaven més i, per tant, anaven bé en aquest sentit.